Sus la cadira baixa, al llindar de la casa, la via és assentada i s'espia la gent. No porta més tens a la punta ramejada, qui dels cabells més feien la foscor de sa testa que en anys en nevada amb un mocador negre amaga la blancor. La roba de color s'està dintre l'armari, amb les joies de festa, és vestida de d'or. Tants n'ha perdut d'any mats, de calvari en calvari, l'home, el fill, la nora, los nets, un fiol. Ni un plec no se mou de sa cara arrugada, impassible com si fos de serra. I passa, ses urpes, la dolor tant i tanta vegada, que res sembla, no s'hi pot veure desençà. Però, de quan en quan, s'aixeca amb sa parpella, de sa nina entelada d'un foc sai com un llamp. Es desperta de repent, son ànima la veia, vegent dels passats dies l'enyorat eixam. Noient amb la canalla viva, quines joguines, qui rialles i qui crits, quan se feien a fet. Oh, tristís, amb los minyons i amb les nines. Oh, matzana, oh, a córrer, quan feia fred. Pels prats de vellut verd, tothom se boludava. Anaven a collir maduixes per el buscam i gersos a robar fruita que maduraca, a agafar lluers i nius dins el fullam. Que venien els padrins a portar la cistella, al vigília de Pasqua, tu cantant los goig. Per Sant Joan, que va acollir la rosella i la margaridoia a rialles de boig. Qui té set no sap més beure la regalada, amb el cantiol puro. Se busca un got, l'oví de rosselló, nostra sang perfumada, tornar-se xuc de mures, transiajar no pot. Qui sap de català, la llengua tan hermosa, a parlar sant dels vells que per sempre t'has mort. Dels fills nostres, los fills, t'han posat una llosa i una llengua no és catalana, és parlar bort. I la veia es calla, somiant, sa mirada de cap a cap va córrer per tot l'horitzó, des del mar blavejant fins la cel enlairada, i sobte s'oposa, nevat, canigó. Lo geni català viu a dins mas estranyes i ses ales immarceibles fan obrir. Eixos nous catalans que refilen muntanyes i la veia se posa. Ara, me puc morir.